artistes. Comencem una sèrie de tutorials on us explicaré les diferents eines del programa Medibank, aquell programa lliure que utilitzem a la classe per dibuixar amb ordinadors. Comencem? Veniu a mi. Tanquem les primeres pantalles que ens apareixen. Ara hem de començar obrint un document o creant-ne un de nou. Aquí podem dir-li que ens agafi un DIN A4 i que ens el giri per tenir-lo en horitzontal. Ara el tenim encaixat a la pantalla, com podem veure, i el que haurem de fer és agafar pinzell, goma i pot de pintura. Respecte al pinzell, fixeu-vos que aquí podem canviar-li el color del pinzell, però nosaltres el volem en negre. D'aquesta manera tindrem una línia neta de color negre. Si volem fer una línia més gruixuda, el que podem fer és anar al control del pinzell i ampliar una miqueta el seu diàmetre. Si pel que sigui ens hem equivocat, podem agafar la goma. Amb la goma també podem canviar el seu gruix i fer-la més gran perquè ens sigui més senzilla la tasca d'esborrar. Si ens fixem en aquesta part d'aquí, a dalt a la dreta, veurem el navegador. Aquí podem fer zoom perquè ens ajudi a dibuixar amb més precisió i esborrar també de la mateixa manera. Podem arribar a fer les coses molt acurades, tot ampliant la zona de treball. A vegades ens costa de moure, per tant, podem deslliçar-nos amb aquests controladors, amb aquest per fer la vertical i amb aquest per moure'ns en horitzontal, a dreta i esquerra. Ara volem restablir la mida original del paper i, per tant, apretem aquí i veiem el nostre dibuix. Quan nosaltres ja tenim el dibuix fet, el que podem fer és crear una altra capa. Podem canviar-li el nom i a la següent capa li direm color i així treballem d'una manera més ordenada. I amb el pot de pintura comencem a omplir les superfícies de color tal i com volem que sigui la nostra obra. Imaginem-nos, anem canviant els colors i anem tancant la gamma fins que tinguem una obra que a nosaltres ens agradi. Penseu que si ens equivoquem, com que hem treballat amb una capa independent, podem esborrar el color, fem-ho amb un diàmetre més gran, podem esborrar el color fàcilment sense esborrar el dibuix. És una manera senzilla de protegir la nostra feina. Una vegada tinguem el dibuix tal com a nosaltres ens agrada, l'anem a desar. Arxivo, guardar como, i aquí hem de tenir la precaució de posar-li un nom, prova 1, i una extensió. Si nosaltres el fem en JPG, ens guardarà tot el dibuix i les zones que no estiguin pintades les considerarà blanques. Si per al contrari nosaltres volem guardar la prova com a PNG, ens mantindrà tota la transparència. Allò que no estigui pintat ho considerarà transparent, de tal manera que si sobreposem dues imatges, en el forat transparent es veurà la imatge que hi hagi a sota. Bé, això és tot. Seguirem fent tutorials. Si us ha agradat aquest i us ha servit, consulteu-lo tantes vegades com necessiteu. A reveure!